escolta, ara sí. Molt bona tarda a tots i benvinguts a la biblioteca Can Salvador de la Plaça. Crec que aquesta tarda passarem una molt bona estona escoltant per salvar i tornar. Crec que passarem una molt bona estona tenint de nou la visita d'en Lluís Poch a la biblioteca. Una conversa i perdoneu, I ara és igual, tenim una conversa amb el Lluís Larrué. Jo crec que ens donem la benvinguda a les presentacions de llibres que es feien en col·laboració amb la llibreria La Llopa, que agraïm molt tot l'esforç i tota la part de la gestió. I moltes gràcies a tots per ser-hi, per poder passar una bona estona en la que penso que aprendrem molt. I moltes gràcies. Dono pas a la Marta de la Llopa. Gràcies. Ja preguntem, donar la benvinguda a l'autor, al presentador. Perquè teniu el micro, gràcies. I, moltes gràcies per venir. La veritat és que és una oportunitat genial, ho podem gaudir en aquests moments. En Lluís Poch és reincident aquí a les presentacions i ja el tenia anteriorment, vam anar a Ullat amb els seus llibres. I també tenim a Ramon Vilaró, corresponsal, periodista, escriptor, mig professor, també va a tope, i la veritat és que ja els cedeixo la paraula perquè són ells els protagonistes. Gràcies. Bé, presentar un llibre sempre és una mica un compromís, perquè penses, clar, al públic se suposa que l'ha llegit, li agrada o no li agrada, però el que tens que presentar espera com a mínim que el deixis mitjanament bé. Però si el cas, com és aquest d'avui, és un amic de fa més de 30 anys, d'ofici, de guerrilles junts, i guerrilles no solament en el sentit literal sinó viscudes, i un mestre com en Lluís Foix, que ha passat pels diferents estaments de l'ofici, inclòs el del prestigiós càrrec de director d'un diari tan de referència com és La Vanguardia, que aquest any justament compleix 140 anys, doncs la veritat és que és una mica un compromís. Però clar, si t'ho demana ell, tampoc li pots dir que no, perquè per favor, que també ha presentat llibres meus, i bueno, aquí estem. Jo seré molt breu. Només voldria que es fixin, segurament se n'han donat compte, amb una cosa molt concreta. Quan un llibre a la portada, les lletres, són més grosses que el títol, és a dir, l'autor és el que mana i el títol és el complementari, vol dir que realment qui l'ha escrit val la pena de ser escoltat i llegit, perquè segur que ens descobrirà moltes coses. Però clar, cal encara mirar una mica més prim, i això els periodistes ho fem sempre per vici. Potser hi ha altres presentacions han fet el mateix acudit, però a mi ningú me l'ha explicat. Quan, a més, aquest nom tan gran de l'autor resulta que el títol està dintre d'una lletra, en aquest cas la O de Foix, dius, carai, aquí això realment té que valer la pena. I jo crec que és una metàfora que explica molt bé l'essència del llibre. El llibre és sobretot una mirada, és una observació d'una societat tan complexa com és l'anglesa, la qual té molts atractius i molts detractors, però, sens dubte, és una societat que val la pena viure-la i escriure. Jo he viscut en diferents ciutats del món, he viscut a Washington, Nova York, a Brussel·les, a Tòquio, i sempre m'ha quedat una mica la recança de no haver viscut a Londres. A Londres hi anava sovint, sobretot quan estava a Brussel·les, perquè feia col·laboracions per la BBC en espanyol, i anava un cop a l'any a cobrar, i amb el que em donaven, que tampoc era massa, em comprava algun jersei de Kashmir, o m'anava a menjar a Londres, en aquella època era complicat, avui dia ja no. Avui dia és una capital gastronòmica important en contra
del que algunes persones creuen. A mi el llibre, des del moment que va sortir i me'l vaig llegir, em va interessar moltíssim. Em va interessar moltíssim perquè em descobreix moltes coses del nostre món, del món de la premsa, de Fleet Street, però em descobreix també una mirada, és a dir, aquest focus, aquest objectiu de l'Oda Lluís Foix, que sintetitza, a més, el títol del llibre, sobre la societat anglesa. Una societat contradictòria com totes, però molt particular. Jo penso que bàsicament perquè encara molts no es creuen que l'imperi ja el van perdre, però orgullosos d'ells que ho segueixin mantenint. No explicaré res més. També només dir que curiosament l'autor del pròleg, Carles Casajoana, diplomàtic, també el conec per raons clarament de to, de quan ell era ambaixador a Malàisia, i jo voltava molt per Àsia en aquella època, i res més. A partir d'aquí, vostès no m'han vingut a escoltar a mi, han vingut a escoltar el mestre Lluís Foix, al que cedeixo la paraula. Moltes gràcies. Lluís, i les queixes, després i per escrit. Molt bé, Ramon, moltes gràcies. En primer lloc, si em permeten, voldria dir un record per Manuel Cuyàs, perquè la darrera vegada que vam presentar un llibre aquí amb ell em va explicar moltes coses de Calella. Després vam sopar un restaurant, que és un restaurant gallec, menys de Madrid, aquí dalt, no sé com es diu. Els gallegos. El gallego, exactament. I el Manel vam veure un cinema que hi havia aquí, que tenia una història extraordinària, m'explicava els primers alemanys que van vindre de turisme a Calella, que no es paraven. El Manel em deia que no es paraven a França, perquè tenien por que els francesos els ataquessin. Era tan tendre la guerra que encara durava això. En fi, volia fer aquest record amb el Manuel Cuyàs. Després, a continuació, amb en Ramon Vilaró, que ens coneixem de fa més de 30 anys. Potser fa 50. Jo crec que aquesta part la podem deixar part. La podem deixar part, però fa molts anys, perquè allà on vam conviure, o sigui, va ser a Washington, però abans ja ens havíem vist en unes ocasions, però Washington va ser una època daurada, doncs, perquè allà doncs, a les 10 del vespre ja no hi havia res a dir, perquè aquí eren les 3 de la matinada, per tant, podies anar a sopar, podies anar... I recordo que anàvem a un restaurant que en deien el Saloon, no és un restaurant, era un bar, i que s'obria amb un cop de peu, com aquelles pel·lícules de l'oeste, allà a Georgetown. Bé, podria explicar a Ramon Vilaró moltíssimes coses, i una cosa que no sé, ell és un documentalista cineasta, no sé si aquesta és la paraula, no sé, diversos documentals i d'això. En tot cas, Ramon, moltes gràcies per les teves paraules, per venir, i després perquè al llarg dels anys continuem sent amics, és una cosa que en el periodisme es produeix, però tampoc molt. No és massa freqüent. Bé, aleshores vull parlar una mica del llibre, també. El llibre és, com ha dit el Ramon, és una mirada, no són unes memòries, ni és un dietari, ni és una història, sinó és una mirada periodística sobre un poble sobre el qual jo vaig viure 7 anys i mig allà, i el vaig, no diré que estudiar, però el vaig observar molt, no? Perquè els anglesos són una gent, abans de dir, no sé si he dit, una gent que són diferents, no? Però jo crec que són bastant raros. Qualsevol punt de vista. Primer perquè no aprenen idiomes, perquè molts fills no tenen l'idioma amb el qual tothom s'ha d'entendre el món. Després que condueixen per l'esquerra, que això és un gran avantatge. Els que vivíem allà, quan venia algú d'aquí, de Barcelona, doncs només pujar el cotxe era tal l'espant que tenia, perquè pensàvem que teníem un accident cada 10 passes,
que llavors començaven a enrolar, no? Jo, als cotxes, he rebut moltes confidències de companys, de directors, que et venia allà i explicaven com els de la transició, i allà passava, i jo Manel Fraga, que Manuel Fraga i Barra, que hi ha un capítol dedicat amb ell, i en aquells moments el Fraga era, diguem-ne, la solució liberal a la Constitució. Després es va equivocar d'una manera estrepitosa tant a governàries, però amb el Fraga ens veiem cada 15 dies d'una manera ritual dinant, a part de les trucades que es feia i dient el que fos, no? Però sempre gaire, mai res amable, sinó molt fort, tal, que ja leído esto i tal, que tenir idea de foc, oi que foc, no sé per què, però després vaig continuar veient fins que... Bé, i en Fraga ens representava un personatge que estava absolutament sobredimensionat en si mateix, es posava bombí, anava amb paraigües, quan ningú hi anava allà, no? Llavors per fer-se anglès hi anava aquí. I va ser el Fraga, i això enllaço una mica amb el Ramon, el que va anomenar el primer director del País, Juan Luis Cebrián, el va anomenar el Manuel Fraga i Barra. Coses de la vida. Ara ha sortit un llibre sobre el Polanco que això ho està explicant, no? Bé, aleshores, la fascinació que jo tinc, malgrat que veure que són una gent així estranya, tot i que en els últims 3 o 4 anys a mi m'han decepcionat una mica, m'han decebut, en el sentit que han pres una decisió col·lectiva que jo crec que és l'equivocada, però bé, això és el que han fet ells i així està en aquests moments, no? Que són nassos d'Europa, jo crec que ells formen part de la cultura europea, són part importantíssima de la cultura europea i de la civilització europea, i amb aquest procés d'integració, amb totes les dificultats i problemes que hi ha hagut, doncs ells s'han apartat perquè han caigut, al meu entendre, en un vici que tenen els països quan perden la seva força, que és el supremacisme. Ells es pensen el mateix que els hi ha passat als votants de l'Austràlia dels Estats Units, no? Es pensen que són els millors del món i que poden fer tot i que són els més savis. Bé, moltes coses d'aquestes són veritat, però jo crec que hem donat aquest pas que va en contra de la direcció dels temps. O sigui, jo crec que els temps es van configurant en un món en el qual les fronteres són autèntiques, són identitàries, però que en qüestions comercials, en qüestions culturals, tot això no hi ha fronteres. O sigui, el fet que hàgim entrat a l'era d'internet i ens hagi permès estar i viure en temps real sobre tot el que pugui passar arreu del món, doncs això ens fa a tots ciutadans del món. Avui podem saber exactament en aquests moments el que està passant a Cornualles, on hi ha els líders del món reunits, quins són els discursos que diuen, que no diuen. I la gran novetat que aporta internet, i que això també reflecteix una mica en el vell periodisme i en el nou periodisme, i és que en la meva època i en l'època del Ramon, la informació tenia una verticalitat gran, en el sentit que venia de dalt en el sentit de un diari, cada un llegia el diari que més li interessava, però venia de dalt. O sigui, els diaris feien les situacions i deien el que era important i no. I avui no hi ha una informació vertical, sinó que hi ha una informació horitzontal, global, en què hi ha 4.000 milions de persones al món que es connecten i es parlen sense mirar el que diu el que està a dalt d'ells, ja sigui directors, caps d'empreses, caps de govern, i aquesta és una realitat nova que jo crec que haurem d'administrar com podrem, no? Però això és un canvi. Aleshores, jo el que intento, per exemple, és descriure com era el periodisme de fa 40 anys en un lloc on hi ha hagut sempre un bon periodisme.
al costat d'un periodisme absolutament d'escombraries. O sigui, la premsa més ignominiosa a Europa està a Anglaterra, però la premsa de més qualitat també està a Anglaterra. Les ràdios, i aleshores doncs, ells han fet, tenien doncs, això que els diaris populars els llegien potser 15 milions de britànics quan hi eren allà i els diaris de qualitat en llegia 1 milió de persones, no? I això doncs, havia canviat molt. I en aquest sentit, doncs, jo he après tot el que sé de periodisme, ho he après molt a Londres, no? En el sentit de precisió, de buscar els temes, de contrastar les informacions, fins al punt que avui, per exemple, el diari més de referència que hi ha a Brussel·les, tot i que els britànics se n'han anat, segueix sent el Financial Times. Diuen per què? Doncs perquè tenen una altra mirada, o sigui, no és Le Monde, ni El País, ni La Vanguardia, ni el Frankfurter, és el Financial Times. Per què? Perquè ells primer tenen la llengua, i això en parlo bastant en el llibre, la llengua que és el que els obre moltes portes al món. I després tenen aquesta classificació de la societat per la manera de parlar. O sigui, el Bernard Shaw, que era un autor sarcàstic i satíric i cínic irlandès, deia que quan un anglès obre la boca ja saps el sou que cobra. Per què? Perquè si parles d'una manera determinada vol dir que has anat en una escola determinada, en una universitat determinada, per tant tens un lloc en un d'aquests 4 camps, o la diplomàcia, o la política, o les finances o el periodisme. I sempre són els mateixos. Nosaltres, els germans, els pocs germans, que deia Shakespeare, la banda dels germans, no? Són sempre el mateix. I són els que parlen millor. Parlen un anglès que ningú pot aspirar a parlar-lo, ni els anglesos mateixos. Qui són aquesta gent? Són un 4% de la societat, que quan parlen no se pot quedar una mica sorprès, no? Bueno, sorprès. I que són els que han fet el Brexit. Són els que han liderat el Brexit. Són els que saben Shakespeare. Jo crec que el primer ministre d'Anglaterra en aquests moments és un cantamanyanes. Però, clar, un cantamanyanes que de sobte, si estigués aquí i volgués, doncs de sobte podria recitar la Ilíada en grec. I clar, quan algú recita la Ilíada en grec, doncs no tens massa... estàs desarmat, aquest home és el Boris Johnson. És el que feia una mica el Churchill. Encara que això no sigui políticament correcte, també era un gran cantamanyanes. Fins que va arribar el seu moment i el que havia de fer ho va fer molt ben fet. Hi ha les relacions, i això també en parlo en el llibre, no? Per exemple, la visió anglesa i la visió francesa sobre el nazisme, doncs clar, els francesos, el de Gaulle, els francesos davant no volien la guerra, no volien repetir-ne sobre la guerra. I què van fer? Doncs van baixar de braços i el Hitler va muntar el règim de Vichy, que era un règim, diguem, al servei o sota les indicacions de Hitler, no? I això és el que va introduir el de Gaulle. El de Gaulle deia no lluitava per la França, lluitava per recuperar l'honor de la França. Diu que entre els grons del Casop, entre el jardí, entre el camp, entre anar a prendre un cafè i salvar França, van escollir el primer. En canvi, el Churchill, en aquells moments, com va salvar el país? El va salvar el país amb una paraula. No tenia res, va estar 2 anys sol. I ell, que pensava, i ell era descendent dels ducs de Marlborough i gent militars, i va ser periodista també, els primers anys de la seva carrera. Clar, en un món, quan jo explico les seves memòries, doncs quan ell anava a fer la guerra dels Boers, el senyor del 19, hi anava amb 4 servents i una caixa de vi amb ampolles de whisky. I anar tirant. Podien anar a fer cròniques. Fer cròniques i després va deixar segrestar i tot això. Aleshores, doncs, Fleet Street, els explicaré com era tot allò, els explicaré, ho podran llegir aquí. Però clar, allò, jo tenia un despatx allà, un despatx de la Vanguardia, i hi havia en aquella època, estava en plena Guerra Freda encara,
a Fleet Street hi havia molts periodistes perquè estava concentrada tota la premsa, tant la de qualitat com la populista, diguem-ne, i per tant sí, hi havia molts periodistes de tot el món, doncs hi havia molts espies, com és lògic, perquè un dels capítols que he dit en el llibre, els anglesos són els millors espies del món, perquè en saben observar, callar, sembla que no hi siguin, hi són, s'hi fixen en els detalls, i doncs aquell ambient de Fleet Street, clar, era un món molt concentrat, no? Jo recordo que aquí, aquest matí encara veia Raúl del Pozo, que té més anys que jo encara, i el Julián Martínez, que tu deies conèixer, i el Raúl també. Bueno, doncs jo recordo que passaven pel meu despatx, que era una oficina de 10 metres quadrats, que hi havia allà una televisió, un tèlex i una màquina d'escriure, i passaven i diu, oi, va, quan acabis baixa, no? Baixa. I llavors jo estaré una estona, estaré una hora i mitja o dues, perquè volia fer una crònica. I quan vaig baixar a baix al bar on estaven, al pub que estaven, hi havia 7 ampolles de vi buides. Què volia dir això? Que es bevia molt. Per dir-ho abans, bevia molt. I ens raonava molt. Ens raonava la gent, xerrava, es criticava. I aquí, encara que estéssim en ple franquisme, les redaccions, allò eren... Després una cosa el que s'escrivia, perquè clar, la gent no... Però, cosa que jo crec que comparat amb els temps d'avui, el periodisme ha perdut en aquest sentit, perquè el periodisme està frenètic, sempre a veure què passa i donant ràpidament, i els periodistes tenim ara el defecte o jo crec que és la mancança de que no ens raonem. Cada un ho sé, davall, i això jo crec que fa perdre el que tenia, per exemple, tot aquell carrer de Fleet Street. Hi havia centenars de periodistes, que anaves a un pub i hi havia el de sempre, el periodista que tenia el seu lloc, allò no es podia treure. La gent es veia amb els seus. Jo tenia al costat del meu despatx, hi havia el despatx d'una noia d'Israel, una senyora jueva que escrivia novel·les sobre personatges de l'Antic Testament, a part d'escriure cròniques per un diari de Tel Aviv. Després hi havia un periodista de Iugoslàvia, que ara ja no existeix. Després hi havia periodistes que havien fet la Guerra Mundial, periodistes que havien entrevistat el Charles, que havien entrevistat el De Paul, que havien entrevistat l'Eisenhower, que havien vist l'Stalin, gent que havia estat... Clar, i això per mi era un món que realment em fascinava, perquè diu, no, jo quan vaig fer la revolta de Budapest l'any 56, Joe Brick, diu, jo estava a Viena i anava cada dia a Budapest amb cotxe, vèiem el que passava i tornàvem a Viena per poder enviar cròniques per la United Press, que és una agència de notícies, que les poguéssim enviar sense censura, no? I hi havia un que havia estat a la campanya del desert amb el Rommel i amb el Montgomery i companyia. Clar, només allò era... respiraves. Llavors, el periodista no és com ara, un periodista, un corresponsal, llavors, era, ara crec que no tant, però era llavors un aristòcrata del periodisme, no? Perquè jo mateix escrivia màquina i després passava els folis i un senyor que els escrivia, no? Allò era absolutament... Teletivista, anar picant i llavors enviaven per un tèlex. Després, quan arribaves a un lloc, tenies que preocupar-te de com enviaries la còpia que dèiem, no? I després ja el que escrivies sempre sortia. Més sempre sortia sense detallar, perquè això era el corresponsal que tenim allà. Ara, quan un va a un lloc, no s'ha de fixar com transmetrà el material, sinó que s'ha de fixar per el que li han dit a la redacció el que està passant a la ciutat on està, les ratlles que ha de dir i el que ha de dir, perquè llavors el corresponsal avui dia té una tasca molt difícil, a no ser que estigui compensada per una gran cultura i per un enfoc diferent
de tots els temes que toqui, no? O sigui, hi ha un amic comú, que és el Rafael Ramos, que fa molts anys que estava a Washington i després fa més de 30 anys que està a Londres. Les seves cròniques, si les llegiu a La Vanguardia, tenen sempre una característica especial, que és relacionar coses, aspectes culturals, aspectes polítics, econòmics, esportius. Bé, jo crec que llavors, doncs en aquell temps per mi, que jo vinc d'un poble petit, de la província allà de la Vall del Corp, allà a Lleida, Urgell, clar que et trobis a Londres i després vagis aquí, vagis allà, vagis amb el president. Vivències, jo recordo, per exemple, que el va venir Menachem Begin, que era el primer ministre d'Israel, ens va convocar a l'hotel Claridges, que és l'hotel que ha anat els reis sempre, tots els reis, des de la reina Victòria. Hi ha una anècdota que explico que quan trucaven el recepcionista del Claridges, posi'm el rei Quim, o sigui, n'hi havia diversos, no? Jo ja havia vist el Juan Carlos, el rei Constantí, allà hi havia també el Menachem Begin. I clar, Menachem Begin arribaves allà i el primer es posa de peus i pronuncia o recita la declaració Balfour de 1917, de memòria, que és la declaració en la qual el ministre d'Afers Estrangers britànic, en plena Guerra Mundial, encara no seria la Guerra Mundial, fa una declaració de que el poble jueu té dret a tenir una terra palestina. I clar, per això ells... Doncs aquestes coses a mi sempre m'han marcat, i després el dia que es feia el referèndum a Grècia sobre si monarquia sí o monarquia no, recordo allà al Claridges també, doncs el Constantino, el rei Constantino, que ja no era rei, però això estava posant en un referèndum si monarquia sí o monarquia no, baixava per les escales amb la reina, que es deia Irene, si no recordo malament, mentre tocaven un quartet allà, tocava Boccherini i els cambrers allà dient que guanyaria el referèndum, cosa que no va ser així i no ha pogut tornar mai més a Grècia, no? O bé el dia que ens truquen i diu, escolti, el primer ministre els vol veure, no? I llavors els van a veure allà a Westminster. Diu, és important. I quan algú des del poder diu, és important, a un país seriós és que és important. I llavors posa el Harold Wilson allà, que era el primer ministre, dient, plego. Llavors tothom, per què plegar? Doncs mira, no es va saber mai. I ara, si vostès estan familiaritzats amb aquesta sèrie de The Crown, que jo crec que és un dibuix de la societat britànica excel·lent, molt ben fet, doncs hem sabut, o es dona per fet, perquè hi ha hagut, doncs que va plegar perquè tenia un principi del tren. Però això no ho sabia. I el que ressalta també en el llibre és que els periodistes fem diguem-ne, quadres molt impressionistes, perquè no sabem el que significa el que passa. A vegades, doncs, jo recordo, quan Thatcher va guanyar, la crònica, si va a la biblioteca de la Guàrdia, la primera dona que arriba a Downing Street, filla d'una droguer al nord de Londres, amb una beca tal, el valor de la meritocràcia, d'això, i vinga, i anar donant detalls perquè la gent tenia interès, però el que ningú deia que allò era el començament d'una revolució conservadora que encara dura avui, que és el canvi, i la socialdemocràcia ha fallat, i ara el que ve és el liberalisme. I com que l'any següent va guanyar les eleccions el Ronald Reagan, van fer una parella de ball formidable i van canviar el curs de la història. Però això no m'ho vaig adonar fins al cap de molts anys, no? O quan hi ha, per exemple, perquè des de Londres anem a altres èpoques, deia l'Horacio, Sainz Guerrero, que era el director, Horacio, mira, hay una cosa, vamos a cubrir la Commonwealth, i, bueno, sí, perquè llavors no hi havia problemes de diners. A la Guàrdia ingressava molts diners, una barbaritat, perquè hi havia molta publicitat. I es venien 300.000 exemplars al teu mitjà, que era una
pensava. Després ja va venir al país i se'n va robar uns quants. Vam compartir. Vam compartir. Però, llavors diu, i el Horacio deia, doncs, vaja ser, sí, vaja ser. Jo vaig donar voltes pel món sense parar, bastant, amb força freqüència, no? Hi ha un problema. Doncs, recordo que al Nadal del 79, doncs jo estava aquí de vacances i diu, els soviètics han entrat a Afganistan. Llavors va ser una notícia, molts de vostès no havien nascut, que encara no, i molts altres tampoc. I llavors jo li truco a l'Horacio, Horacio, oiga, que me parece, dice sí, pero no podrá, pero sí puede usted mismo. Bueno, bé, doncs jo vaig agafar el dia Sant Esteve, vaig agafar l'avió, me'n vaig a Londres i vaig a l'ambaixada d'Afganistan, perquè quan un país està en convulsió, les ambaixades ningú s'aclara. I llavors ningú sap qui va ara, i jo vaig demanar un visat per anar a Kabul, quan anava a Afganistan, i me'l va donar de seguida per 3 mesos. Sí, primer, jo havia de... Clar, com ho havia de fer? Com que estava llegint el que estava venint d'allà d'Afganistan, perquè allò era un canvi en la cohesió política internacional formidable, perquè era, diguem que els soviètics entraven al golf pèrsic, no? I després, mentre passava això, hi havia tota l'ambaixada nord-americana, tots els diplomàtics nord-americans a Teheran, tots segrestats pel Ayatollah, no? Pel règim de l'Ayatollah. La revolució que havia començat aquell any. I aleshores, doncs, jo vaig anar allà i dic, però com podré treure còpia d'allà? O sigui, com podré transmetre des d'allà, no? Llavors diu, no, vaig dir, passa per Delhi, vaig anar a Delhi i hi havia una noia que coneixia, que estava a la cap de l'oficina d'allà, per si enviava crònica, si li arribava crònica meva, que l'envies aquí a la Vanguardia, no? I diu, estupendo, per cert, diu, si vols venir, anem a casa. I clar, en fi, que estava dalt d'un elefant, diu, allà a un camp de Delhi, allà, en fi. Llavors arribes a Kabul, veus tot allò, clar, veus la força, és l'última invasió total d'un país que s'ha produït en el món, és a dir, 10 batallons, doncs, un metre de neu, els russos allà, i després hi havia els corresponsals que estaven a l'hotel Moscou i els altres que estaven a l'Intercontinental, que eren els occidentals, els altres eren els del Pacte de Varsòvia, no? I cada un enviava les seves coses. Bé, llavors com enviàvem? Ens enviàvem a través del Colom, que dèiem que anàvem a l'aeroport, miràvem si algú tenia cara fiable, i dius, escolta, miri, podria entregar aquesta carta quan arriba a Delhi, i és el que fèiem, enviàvem la carta que enviaven a Delhi, i Delhi, aquesta noia que s'havia casat, doncs ja me les enviava aquí, arribava un dia tard, o sigui, no era com ara, no? Però el que jo no sabia, ni vaig saber detectar, és que el que estava veient era la fi de l'imperi soviètic. O sigui, allò va ser una aventura que als russos els va costar tan car que no van poder suportar, no? I això al 79 i al 85 doncs hi va haver la cimera amb el Reagan a Ginebra, després hi va haver la del 86 a Reykjavik i després el 89 tot va caure el mur i es va acabar, es va desintegrar. Clar, tot això, si s'agafa les cròniques de qualsevol periodista de qualsevol lloc del món, no ho sap detectar, no ho sabem, perquè no ho sabem. I com tampoc a vegades, doncs, quan per exemple, una de les coses, quan Thatcher guanya, era una confrontació amb els sindicats a veure qui guanyarà, perquè els sindicats dominaven el país, els laboristes, no? Però ella no es va guanyar, no? Després, tota aquesta projecció que tenen els anglesos en el món, doncs que han sabut dominar el món sense fer massa soroll. Els anglesos no els agrada perdre guerres.
De fet, hem perdut ara, l'hem perdut tots, hem perdut la guerra de l'Afganistan, la guerra d'Iraq. S'ha perdut d'una manera estrepitosa. I aquests soldats que ara venen aquí, aquests espanyols o els americans, aquí no ho diem, però ja s'ha perdut. Per què? La guerra d'Iraq, perquè és la que està mal plantejada, però quan cobreixes aquestes coses, sí que en les hemeroteques de l'any 2001 i el 2003, quan hi ha tota la invasió d'Iraq i tot això, doncs la premsa mateix d'aquí estava dividida, la premsa analista, diguem-ne, que vinga, sí i tal, que no sé què, quan tot era una petrafa, tot era una mentida. Bé, doncs als anglesos no els agrada perdre guerres i quan donen no donen bufetades, però quan te'n donen una, la donen forta. O sigui, jo recordo una altra cosa que també explico un llibre que em va enviar a Buenos Aires quan la guerra de les Malvines. I clar, allà hi havia una dictadura. I clar, jo escrivia el que passava allà, hi havia un entusiasme ferotge de que els guanyarien, que venga esta senyora, que se ha caído, tal, aquí l'esperamos, la miremos i tal. I l'altre, un dia a la flota li vaig dir un company del Reuters, i diu, escolta, si diu que baixa, baixa. I si baixa, se'n sortirà. I efectivament va passar això. Els altres, els argentins, anaven fent comunicades, estaven menys d'exèrcit, no hem d'arribar, res, no havien d'arribar res, com van arribar. Els anglesos allà en una setmana ho van enllestir, van fer tots presoners i es va acabar la història. Després tenen aquesta... Al viure a Anglaterra, doncs, per exemple, hi ha una cosa que també intento reflectir en el llibre, és aquesta relació que l'anglès té amb la terra, no? Que és una cosa que jo crec que aquí no és tan... és molt profunda, però no tant. Fixeu-vos que, per exemple, quan jo deia, home, jo tinc terres allà, terres que són terres per minifundis d'allà a Lleida, tens terres? Tens terres? Allí les terres les tenen els rics, i només els rics, perquè els rics no han marxat de la terra. I si han marxat, han deixat allà els majordoms, que els arreglessin que estigués verd per poder anar a caçar a la guineu, per poder anar a jugar a polo, el que sigui, però després han tornat i han conservat les cases. És un país que té una qualitat, o té una cosa, que és que no ha estat invaït des del 1066. O sigui, per aquí al Pirineus, el Henry Cavill, que és un historiador britànic, però que viu en algun lloc de la península, no sé on és, va escriure un llibre fa poc que des del segle XVIII, o sigui, des de 1714, els Pirineus els han creuat en una direcció o una altra, des de Goya fins a la Ranya, o des dels 3 milions de persones. O sigui. I aquí, doncs, si no pel país, ara, potser perquè hem tingut aquest període tan llarg, doncs, que hi ha hagut pau política i pau social, hi ha hagut llibertats, s'ha anat refent i reconstruint moltes coses, però aquí, si voleu pel país, veieu moltes runes, són bastant iconoclastes, o sigui, i aquí el que et descuides no vull desfar el que han fet els altres, no? Els anglesos això no ho tenen, parlen de tot. Les coses, les rectories, abans eren catòliques, ara són anglicanes, després acullen a tothom, els revolucionaris els encanten, que visquin allà, però han de ser estrangers, perquè consideren que un revolucionari anglès és una rogada. Com pot ser revolucionari anglès si aquí és allà on es viu millor? Aquesta jo crec que és la crítica que els hi faig, no? Perquè es pensen, ja han estat tots, o sigui, el Marx, l'Engels, el Trotsky, el Lenin, tots voltaven, i el Lenin acompanyava amb la gent que els acompanyava per Londres, aquí a la seva Cambra dels Comuns, aquí el seu Museu Britànic, aquí la seva llei de Westminster, i aleshores és un país que acull a tothom perquè vol, ja ho sembla ben clar, els agrada el cabreta,
Joan Cabrera, un dels dos líders carlins més importants del segle XIX. El Joan Cabrera, el tigre del Maestrat, que va fer totes les abans general Savalls, per aquestes muntanyes d'aquí de la Roxa i per aquí. Però de sobte, hi ha l'última guerra carlina, doncs se'n va a Anglaterra, es converteix ell, que era un partit de Dios, Patria i Rei, catòlic, apostòlic i romà, es converteix en l'anglicanisme, es casa amb una dona riquíssima de l'Anglaterra profunda, de l'Anglaterra rural, i viu allà i està enterrat en un poble d'allà, al final Cabrera. Per què? Perquè els anglesos tenen el barroc, tota la gent del XIX, hi van molt, el Moratinos, tots aquests, van per allà, per què? Perquè és un país acollidor, o sigui, el Marx on escriu el Capital, l'escriu allà això ho explico, en un barri, al Soho, i a més en unes situacions, en unes condicions molt estranyes, que no sé si són llegenda o són veritat, però clar, i cada dia doncs anava al museu allà a la biblioteca del British Museum i anava escrivint, allà va escriure el Capital, vivint al Soho. Després ja va marxar i va anar, quan va ser més famós, anava cap a Manchester perquè allà hi vivia l'Engels i el manifest comunista l'escriuen aquells anys d'allà, del 1848. I després, al cap d'un temps, quan el Marx començava a ser una persona i havia mort, doncs algú va anar allà al Museu Britànic i diu, escolti, què se n'ha fet d'aquell senyor barbut que venia aquí a treballar? Diu Carles Marx, diu no ho sé, diu fa molt temps que no ve, ha deixat de venir i no se n'ha sabut mai més res d'ell. Doncs havia el grup de Bloomsbury, allà al barri aquell on hi havia la Virginia Woolf, la Bertrand Russell, tots aquests. Jo vaig tenir la sort de viure davant a 30 metres de la casa on vivia el Sigmund Freud. I ara, en aquella època, hi vivia la seva filla, l'Anna Freud, Lady Anne Freud, que vaig prendre dues vegades amb ella, I és allà el Dalí, el Salvador Dalí, l'any 38, li va anar a fer un retrat al Freud, al carrer del meu mestre Gardens, allà a Manchester. Bé, jo m'estic enrotllant molt, jo crec que ja porto molta estona aquí, i potser vostès volen fer unes preguntes, però el que intenta ser el llibre és aquesta mirada d'un poble amb moltes contradiccions, amb moltes virtuts, com tots els pobles, però alhora amb un punt de desconcert que el que viuen allà i els veu no l'acaba d'entendre mai. Per molt que hi visquis allà, primer perquè saps que mai arribaràs a parlar com els que ho parlen bé, que això és una cosa tremenda, Després un poble molt observador, que són espies, els grans espies són anglesos, grans actors, no canvien les coses. Si hi ha un anglès que fa 50 anys se'n va anar a Austràlia a viure, allà a fer vida i després torna, al cap de 50 anys, posa la BBC i hi ha la mateixa sintonia, la mateixa. A les 4 de la tarda posa The Archers, que és la història d'una família que viu al camp, que va començar l'any 53 i que són els actors, un poble imaginari, que llavors ja han anat passant de generació en generació, es moren els actors, en venen de nous, el mateix que la ratera d'Agatha Christie, que des de l'any 52 o 53, tants anys com té la reina, com la reina és reina, doncs cada dia sempre està ple, i també fa el mateix. Els que feien no sé què van canviant, es van morint, anen entrant les famílies i sempre està ple. La monarquia és una cosa ben exòtica. Avui he vist com l'últim, les senyores angleses
arreu del món, que és els barrets. Els barrets. Avui la reina surt amb un barret, l'he vist en el foto, amb un barret que era realment una cosa, dius, perquè mira que deu tenir milers de barrets la reina, no? I els llueixen, en fi. Aleshores, què fan? Ells el que fan, per exemple, és reconstruir. Quan fan aquestes sèries, ells tenen el relat, així, encara que hagin perdut la força, encara que hagin perdut... Tenen la llengua i tenen la capacitat d'actuar. O sigui, Hollywood, sense el teatre de Londres, no seria Hollywood, seria una altra cosa. Clar, jo recordo, doncs, em sembla que ho diuen aquí, anar al Vic i veure l'Enric V per John Gielgud i l'altre, l'altre gran actor, no recordo, o viure al costat del Peter O'Toole, que a vegades coincidim al restaurant, sempre sense dir res, no, evidentment, aquest és Peter O'Toole. Com que estem en aquesta gran capacitat de reconstruir el passat, i quan veiem aquestes sèries, què veiem? Veiem aquests castells, aquestes alfombres, perquè clar, no han destruït res. Quan jo anava pel barri i em deien, hi havia allà una llibreria, que hi havia dues senyores grans, amb un gat que tenien allà, perquè estaven llibres, farcit de llibres, hi havia llibres que el que tocaves una cosa que caien 30 o 40 per terra, perquè no hi cabien. I llavors dèiem, si ve dintre el dia tal, vingui perquè buidem una casa, perquè allà no tenen llibres. Llavors arribaven, jo vaig comprar uns llibres, francament, clar, Carls Port, Carls tinc, no sé què fer-ne, no? Però edicions de Shakespeare, col·leccions senceres, per 15 lliures del segle XIX, no? O coses de Wilbur Dickens. Bé, llavors ells ho van traslladar, no trenquen res, la manera de comportar-se doncs no fan ostentació, o sigui, si algú és ric, primer no ho diu mai, i després, si té una bona casa, doncs procura plantar-hi uns quants arbres d'aquests majestuosos perquè no es vegi la casa, però la casa és molt bona. Jo recordo haver visitat algunes d'aquestes cases, les manors, les mansions al sud d'Anglaterra, amb recordo una que era el propietari de John Nicholson, que era una de les editorials més importants d'Anglaterra, crec que encara ho és, perquè coneixia el fill de l'amo, que era periodista de Roy, de Llupià, i ens coneixíem, va convidar. Diu, vine perquè hi haurà el Graf Conguerí. Tot, el Graf Conguerí, i em va dir només una advertència. Doncs no fumis a pipa, perquè jo fumava pipa, perquè ell això té una versió tremenda, que ho vaig fer. Però clar, arribàvem a aquella casa, conversar, amb el sopar d'allà, i vas veure tota una llibreria impressionant de primeres edicions signades. Somerset Maugham, tots els autors del segle XX, George Orwell, doncs això. I llavors aquella casa no sé què se n'ha refet, segurament el tindrà el seu fill ara, però vull dir que saben guardar les coses. I respecte al tema de l'espionatge, doncs, clar, per què surten els espies a favor de la Unió Soviètica a Cambridge durant la Guerra Civil o durant els anys 30? Perquè hi ha una aversió al nazisme. I van pensar alguns que la millor manera de combatre el nazisme era treballar per la Unió Soviètica. I això hi era al país. I aquestes històries que ens han explicat, de que Eduard Vuitè va abdicar perquè la seva es va casar amb una divorciada americana, això són cuentos. Es va abdicar perquè festejava amb els que volien aturar la guerra, per tant volien pactar amb Hitler, que és el que van fer els francesos, i és el que ensenia el general de Gaulle. I llavors van arribar i van nomenar el Jordi VI, que era el pare de l'actual reina, i aquí no va passar res. Però hi havia un grup quan el Churchill va al Parlament l'any 40
l'any 40 que hi ha una lluita molt forta del Partit Conservador perquè el Chamberlain formava part d'aquest grup de diputats conservadors que volien pactar amb Hitler. De fet, van pactar el 38 per el pacte de Múnich del 38. Va dir, escolti, no torni a invadir més territori que no és alemany. I llavors arriba el Chamberlain, que era el primer ministre, hi ha unes fotos, uns vídeos que són molt coneguts, i es treu d'aquí, arriba allà a l'aeroport de Stansted, i es treu un paper d'aquí i diu Peace in our time, power in our temps, no? I tothom encantat, perquè els anglesos pensin que la Primera Guerra Mundial va ser terrible, i Europa estava destruïda, devastada, i la gent no volia una altra guerra. I aquests hi havia un sector a la societat britànica que no volia la guerra de cap manera, i aquests tenien la seva representació. Hi ha la lluita dintre del Partit Conservador entre el Churchill i el Halifax. I quan el Churchill fa el seu gran discurs al Parlament, diu aquí vencerem, resistirem perquè nosaltres lluitem per la llibertat i tal, el Sancho, Llàgrimes, tot això. L'altre queda, guanya la votació, que és primer ministre, i el Lord Halifax diu aquest agafar la llengua i ha portat a la batalla. I de fet va passar durant 2 anys, doncs van estar. Llavors ells tenien un servei d'espionatge molt fort. Aquí, per exemple, a Barcelona hi ha molta gent, o hi ha grups de gent que no són gens pro-Churchill, perquè diuen, entre ells hi ha Lluís Permanyer, gran amic meu, que el Churchill va fer el pacte a França de no intervenció de la Guerra Civil Espanyola, i quan Mussolini bombardejava Barcelona l'any 38, el Churchill li semblava bé. Les coses són com són, no? Però bueno, llavors ells tenien un servei d'espionatge, i el gran és el Philby, que és el més gran de tots. És un home que era del grup de Cambridge, gent molt llesta, molt espavilada, que escrivia molt bé, i molts d'ells van treballar pels serveis d'intel·ligència, encara que no fossin per la Unió Soviètica. I aleshores, doncs, entra bé a la Guerra Civil Espanyola, s'acredita al bando nacional, que així es deia, envia cròniques pel Times que es publiquen favorables, explicant una mica la Guerra Civil des del punt de vista de Franco. Franco li dona la creu més important d'Isabel la Catòlica, no sé què, entra per la Diagonal de Barcelona amb les tropes franquistes i resulta que durant tot aquest temps tot el que deia cada dia al vespre ho codificava i ho enviava al Kremlin. I després comença a haver-hi sospites, arriba un moment que l'envien a Washington, llavors l'envien a Beirut com a periodista per dir Observer, i ja anava a sortir que era el gran talp dels serveis de seguretat britànics, agafa, i això el Tomàs Alcover ho explica molt bé, perquè ell no hi era, agafa, surt d'allà un bar de la Corniche de Beirut, surt, me'n vaig un moment al servei, i surt corrents, agafa un iot que hi havia allà per aquí, i diu creuer un barco de càrrega soviètic que entra cap a Odessa, cap al Mar Negre, i arriba a Moscou, i llavors grans titulars, i fins això no es va saber res d'ell fins al cap de 20 anys, quan un dia, amb el Bolxoi de Moscou, el corresponsal del telègraf el troba i diu, Quim, què fas aquí? Diu, no ho diguis a ningú. Jo ho diré, jo estava a Londres en aquella època, el gran desplegament de que s'havia descobert qui era Philby. Bé, i després aquesta capacitat que tenen d'actuar, o sigui, ells són grans actors, o sigui, imiten a tothom, no? Fins al punt que distingeixen, quan un francès parla anglès, saben perfectament que aquell és francès. Quan un de l'East d'un barri de Londres parla, diu aquest és del barri, perquè tenen, sobretot els que dominen. Quan un castellà parla anglès i quan un català parla anglès també se'ns nota, fan la distinció. No davant ja, i els russos i se'n riuen d'això, que surten programes. Bé, jo crec que és un poble bastant fascinant, és un poble estrany, la veritat és aquesta, i que és molt difícil que s'escapi, i ara
jo crec que han entrat a Europa i veient que no podien dominar Europa, doncs finalment han sortit, però si Europa anés bé, doncs tornarien a deure entrar-hi, Europa els admetria un altre cop, perquè, com deia, formen part de la cultura política, cultural de la civilització occidental. Després, això que dèieu, que nosaltres som els aliats naturals dels Estats Units, no és cert. Els aliats naturals dels Estats Units són els francesos, que són els que van ajudar a la guerra de la independència a vèncer a les colònies. I hi ha les memòries d'Ultratumba, aquest del Chateaubriand, per salvar, surt, que era un home rebotat de la Revolució Francesa, arriba als Estats Units, se'n va a Washington, se'n va a veure el president, que era Washington, i li diuen, i arriba allà, truca a la porta, que vull al Museu Washington, allà tocant el fotògraf a cavall, i truca, surt la governanta, una senyora allà, que diu, què vol? Diu, miri, soc Chateaubriand, aquí molt bé, entregui aquesta carta al president, Anne París, i diu, entrega la carta, al cap d'una estona torna a la governanta i diu, el president l'espera demà a dinar. I aquella carta de qui era? En general Lafayette, que és el cap de les forces franceses contra les tropes britàniques que no volien deixar anar a la colònia. En fi, jo em sembla que m'he enrotllat molt. Si volen preguntar alguna cosa, com hem vist, han tocat les 7, no era el Big Bang, però era les campanes del campanari de Calella, per tant jo crec que hem complert perfectament l'hora. No, jo més que pregunta només torno a la presentació que he fet. Aquesta O, que inclou el títol, és com un objectiu d'una càmera, però és un gran angular, com ha demostrat els coneixements i la manera d'explicar-lo el company, amic i mestre Lluís Foix. Les paraules són de vostès. Jo volia preguntar una cosa que també em fascina molt del món anglès, la seva capacitat d'autoironia i fins i tot de matxacar-se, no? Perquè des dels Monty Python, no? Tota la crítica política de les sèries, el Siministre que veiem aquí, Aló, Aló, que és un tema molt complicat, i com tenen també aquesta capacitat, no? De donar-hi la volta sense fer massa destrosses. Jo crec que un dels llocs on això es veu amb més claretat és la Cambra dels Comuns. La Cambra dels Comuns, ara potser no tant perquè, com que ho radien i ho televisen, la gent està més continguda, però allà es diuen tot el món, oi? Si recorden quan el famós speaker de fa un any que feia ordre, allò era el normal, no? Jo he acostumat a anar 2 vegades a la setmana. O sigui, ells tenen una gran capacitat d'autocrítica i un anglès, per exemple, se li dius que sou una gent estupenda, que sou molt bons, s'enfada, no? Això no li agrada. Perquè ell sempre va una mica de loser, d'underdog, no? Però va de loser, va de perdedor, sabent que guanyarà. I l'última guerra, en aquest sentit, home, els dona una mica la raó, perquè han estat 2 anys sols. I quan li deien al Churchill, quan se reunia a Txeques, la residència del ministre, li preguntaven que cadascú digui el que li agradaria la vida, un deia una cosa, i a vostè, senyor ministre, què és el que li agradaria? A mi m'agradaria agafar el telèfon, telefonar al senyor Roosevelt que s'hi posés. Que no s'hi posava, perquè els americans no volien entrar a la guerra. I de fet no van entrar a la guerra fins l'any 41. Fins al desembre del 41, el 7 de desembre, the day of infamy, el dia de la infàmia del famós discurs de Roosevelt quan els japonesos bombardegen i llavors entren a la guerra i la guanyen els americans sobretot i els soviètics. Que a vegades aquí això ho hem oblidat, els soviètics van intervenir, van ser decisius amb la derrota de Hitler, decisius perquè des de l'est, de fet, són els primers que arriben a Berlín. Però el que em deia és que ells són molt sarcàstics, també tenen aquesta manera, o sigui, downstairs, o sinistre, allò és d'una autocrítica molt ferotge, que és el que passa aquí, a tot arreu, a França, a Itàlia, els que manen no són els que
a la gent, si no, els funcionaris que estan allà i no, això no es pot fer, perquè tal, no, en aquest sentit sí que són molt tenen un nivell d'autocrítica molt elevat i després els agrada molt anar de perdedors, no? De losers, no podem res, perquè si fixen ells s'inventen gairebé tots els esports, però no surten molt amb els esports, de campionats del món de futbol n'han guanyat un, el 66. Però la Premier tal, no sé què, per quin atractiu té? Per què hi ha tanta inversió multimilionària de dòlars i d'euros amb la Lliga Anglesa? Perquè això blanqueja els diners de molts estats que necessiten una certa credibilitat, com pot ser Qatar, com són els Estats Units Àrabs, que allà hi ha el rei emèrit, que són gent que han produït molts diners i que volen que siguin respectats, no? Una altra pregunta. Ha sortit un moment el tema d'Afganistan. És un país molt estrany també, no? Vull dir que és una locura, no? Sí, Afganistan és un país que quan aquells temps que encara vivia el Macmillan, que va ser primer ministre, i va sortir a la televisió perquè dius que Afganistan és com Victoria Station, és com l'estació del Passeig de Gràcia aquí, que tot passa per allà, o l'estació de Sants, o l'estació de França. El Hitler va arribar allà, o sigui, tenia, el que passa que no va materialitzar, però tenia tota la... Els britànics van perdre al segle XIX 3 guerres seguides, les guerres sagranes. Amb una van matar a tots els soldats anglesos. Allò formava part del que és avui Pakistan, era la Índia, formava part de la Índia, i amb a la segona els van matar tots, excepte un que li van donar un cavall perquè anés a explicar que tots havien mort al seu quarter general que estava a l'altre costat. L'Afganistan és un centre, jo crec que és el centre on han passat totes les cultures, no? I a més són guerrillers, són gent forta, són gent desconfiada, són gent brava, que en diria jo, no? Que aturen fins al punt que els britànics hi van caure, els soviètics hi van caure, i ara han caigut els occidentals, els americans, i allò, Afganistan, si pots anar de turisme, sí, però només turisme, perquè allà no te'n sortiràs, no? Allà tenen els Himalaies, tenen allà i després és un lloc estratègic global, no? Igual que és Istanbul, Constantinople abans. Això, hi hagi l'Erdogan, hi hagi vulgui. Istanbul és una ciutat igual que Roma. Són ciutats en les quals hi ha hagut molta... O sigui, la Primera Guerra Mundial, doncs la primera gran derrota de Churchill, el primer mort de l'almirantall britànic, que no tenia de pocs anys, l'any 8, el desastre de Gallipoli, moren 70.000 soldats britànics i francesos, perquè no va poder passar, es va equivocar. Va dimitir el Churchill i llavors va demanar anar al front com a capità d'una companyia dirigint un comando. O sigui, tenia un esperit militar molt fort. I tornant a l'Afganistan ningú hi ha arribat mai. Jo ho havia escrit aquí quan es va anar a Afganistan i sobretot quan es van arribar. Perquè ells el que fan, es divideixen, després de la Gran Guerra, l'Imperi Otomà se'l divideixen bàsicament entre francesos i britànics i se'ls divideixen amb un compàs, totes les fronteres, aquestes fronteres rectes que hi ha al món, són fronteres molt injustes. Totes les fronteres africanes, si s'hi fixen, doncs totes són rectes. On es va fer això? A Berlín, el 1886, la conferència de Berlín. I fixin-se que, per exemple, el Kilimanjaro, que és la muntanya més alta d'Àfrica, doncs, si miren el mapa, veuran que la frontera va recta i de sobte fa una mica així i aquí el Kilimanjaro. Per què va ser?
perquè la reina Victòria tenia una filla casada amb el Kaiser alemany i el rei d'Anglaterra també, i ella era la reina d'Anglaterra. Llavors va dir, home, no pot ser que un sol país, Kènia, tingui les dues muntanyes més altes de l'Àfrica. Doncs donem-ne una al Frederic de Prússia i llavors hi ha aquest canvi de fronteres. És el mateix que passa a les fronteres d'Iraq i d'Iran, doncs són fronteres fictícies i per això hi ha tots aquests conflictes dels comuns. Hi ha un senyor que ha donat la paraula. Ja, però jo voldria aprofitar per fer una pregunta. Hi ha algun anglès o escocès entre vostès? Jo soc de pares britànics. Bueno, després li passarem la paraula, perquè opini vostè sobre el senyor Foix. Però abans de demanar la paraula a vostè, crec... A veure, jo volia tres anècdotes. A veure, l'anglès s'interessa per aprendre un altre idioma? No. Creu que és el seu, i prou. No. Home, hi ha anglesos que parlen... No, perquè quan hi parles, que aquí hi ha molt de turisme i tot plegat, sembla que diguin no m'entens, doncs adéu. Sí, una mica. Així és com nosaltres procurem que ens entenguin i fem l'acord, ells no. Llavors, un altre punt. Les senyores angleses tenen el sentit del ridícul? A vegades no, però bueno, això passa, jo crec que és universal. Perdó, hi ha senyors. I un altre sentit. Tenia raó de Gaulle a no deixar-los entrar en el mercat comú? Jo crec que sí. No, això sí perquè els coneixia, perquè sabia que si entraven farien el que han fet. Perquè hi ha molta literatura, però hi ha un llibre que suposo que deu estar, no sé si està a la biblioteca, no? Però hi ha un llibre que és les relacions entre De Gaulle, d'un historiador francès, i Churchill. S'odiaven a mort, però es necessitaven d'una manera molt important. És a dir, el Churchill sabia que França era l'important i, per tant, el que havia de fer s'havia de conquerir França, i que França... I el Churchill fa un discurs pro-europeu, és l'únic l'any 46. Però, clar, el Churchill era una persona que tenia una visió molt àmplia de les coses i de la vida i, bueno, jo crec que ells, jo crec que el De Gaulle va fer ben fet, el que passa que després els anglesos tenen una llarga tradició diplomàtica, en saben molt, l'ambaixador anglès a qualsevol lloc del món és una persona, doncs, respectada, és una mica com el nunci del Vaticà, no? Perquè té molta història. Ho tenim en compte. Sobre el fet d'aquest, quan els anglesos entren a el que llavors en dèiem Comunitat Econòmica Europea, al 73, jo estava de corresponsal a Brussel·les, on hi vaig estar més d'11 anys, i va ser unes negociacions terribles. La sortida del Brexit jo crec que ens han fet un gran favor. Fixin-se que Europa, el que és l'actual Unió Europea, està donant uns passos gegants que els veurem cristal·litzats amb el positiu i el no tan positiu, gràcies a que no tenim el fet condicionant dels anglesos, perquè es pactés el que es pactés a Brussel·les, des que ells van entrar fins que se n'han anat amb el Brexit, i encara ara després del Brexit, sempre hi havia el fet diferencial anglès. És a dir, si no anaves per al seu camí, no hi havia manera d'anar endavant. Per tant, jo crec que ens han fet un gran favor, ho dic convençut, i penso que en el futur Gran Bretanya, o la Gran Bretanya que esperem, potser amb una Escòcia separada o el que sigui, si no tornen, com a mínim hauran de conviure amb aquesta Unió Europea, que gràcies a la seva sortida avança molt més ràpida. Dispensa aquest punt de vista, però em barrejo amb el tema europeu. Sisplau, vostè com descendent britànic, què opina del senyor Foix? Això que ha dit, el que està molt bé, és el tema dels periòdics aquests, el Sun i això, que és que la pàgina 3 sempre hi havia una dona amb topless i tot això, 15 milions de lectors, i clar, aquests una mica són els que venen o venien a Benidorm, a Calella, Lloret, a emborratxar-se, després tens... Clar, la gent d'aquí pensava, ostres, aquests anglesos són impresentables. I tu vas allà i, òbviament, no, hi ha una cultura, molta lectura, els altres diaris, el Times, Guardian, Telegraph, són uns totxos que, ostres, hi ha molt
de material. I aquest contrast, jo quan vaig allà sí que m'ho trobo. Uns barris que vas pel carrer i et sents com, hòstia, la gent et mira i diu, ostres, aquest no dic res perquè en canvi hi ha altres llocs que són idíl·lics, no? Aquí no t'ho trobes, aquí més o menys tu vas pel carrer, fins i tot els pitjors barris de Barcelona, i mai m'he sentit amenaçat. En canvi allà, ostres, la gent, saps, vas a un pub i què mires? M'han dit, què mires tu? Bueno, són diferents, sí, és insular i això vulguis o no ho és. I després, per exemple, els del Tottenham, els fans del Tottenham, aquests són classe baixa i en canvi els senyors d'aquí són de baixa, no? Sí, Encara que no guanyin, és igual, però són de baixa. Molt bé. I van tenir l'Arsenal un entrenador que es va durar 20 anys. Sí, bueno, i el Manchester? Ho has vist gaire, no? I el Manchester igual. Sí. Sí, perquè les coses velles els hi agraden. O sigui, que durin les coses i... Sí, hasta els trajes que porten també són de... Sí, són del pare. Sí. Molt bé, doncs... Gràcies per venir, gràcies per escoltar-nos.